Quan veus en una pel·lícula una persona tetraplégica com jo, sempre la veus tirada en un llit i que em vull morir i tal. Almenys en el meu cas, vull dir, s'ha de tirar endavant, no pots quedar-te d'aquesta manera. Has d'aixecar-te, sortir al carrer, relacionar-te amb la gent. I, bueno, al cap i a la fi només tens una vida, no? S'ha d'aprofitar, sigui com sigui. L'Alba va tenir l'accident amb 18 anys. Tot just acabava de fer la selectivitat i volia estudiar publicitat i direcció i administració d'empreses. Aquella nit havia sortit i tornava a casa amb el seu company. Ella duia la seva moto, però anava de paquet, la va deixar amb el company. Suposo que venien de sopar i van passar per un carrer que estava amb obres, m'imagino que amb un sotrec d'aquests, no? Va caure enrere i ja està, i ella es va quedar. És una imprudència tonta, amb una velocitat tonta, per mig de Vilanova, amb una caiguda supertonta. És que li fas toms i costa molt d'acceptar la circumstància. Em vaig estar bastant de temps al llit que no em podia moure. Per tant, tampoc veia gaire. No vaig veure gaire a l'hospital ni... Després em vaig estar un temps que em deixaven aixecar, però m'havia d'estar a l'habitació tancada, portava el respirador. Todas las teorías éticas de corte normativo aparentan ser universalmente aplicables. L'Alba té una tetraplegia severa, vol dir que només pot bellugar el que són els ombros i no pot fer res més. I llavors, doncs, esclar, li has de donar l'aigua, li has de donar el menjar, li has de fer tot. Potser és l'única queixa que he sentit. Si es pot dir queixa, em va dir, és que vols dir que no tenia prou amb una paraplegia, mama? Ha hagut de ser una tetraplegia. I jo li deia, sí, tu no et pots bellugar, però pots olorar, pots veure, pots comunicar-te, tens sensacions. Ara l'Alba té 20 anys. Tot i la seva situació, no ha renunciat als seus projectes. Estudia el que volia estudiar a la Universitat Abat Oliba. Ella i la seva mare es lleven a les 5 del matí per poder arribar a temps a classe. Començar per la higiene personal i després vestir-la. Com és una noia bastant coqueta, vol que la pinti i li agrada anar ben arreglada. Vull dir, abans em posava qualsevol cosa i sortia al carrer i no em preocupava gaire. Potser intentes compensar una cosa amb l'altra, no? Vull dir, vulguis que no, estar en una cadira no és el mateix que qualsevol altra persona. A l'hora de moure't, a l'hora d'expressar-te, a l'hora de tota la imatge que projectes que passa més. Vull dir, no té res a veure. Patrick Swayze recibirá un homenaje póstumo en Los Ángeles el próximo domingo. Però clar, jo sempre intento, no sé, ser una més però clar, potser des de fora et veuen i pensen, ai, pobreta, i a la gent li costa una mica d'acostar-se. I moltes vegades em trobo amb altres persones i no se'm dirigeixen directament a mi per parlar. Parlen amb la persona que tingui al costat. I què tal està, i què tal, no sé què. I jo penso, estic aquí baix, parleu-me amb mi, que puc parlar igual. Tinc un problema físic, però mental no. La vida de la Rosa també ha canviat. Ara es queda a la facultat mentre l'Alba estudia per poder-la ajudar entre classe i classe. Però la seva capacitat d'adaptació és molt similar a la de la seva filla. S'ha apuntat a anglès i ja forma part del cor de la universitat. No, les ganes de viure no s'han de perdre mai. Per molt difícil que t'ho posi la vida o qui sigui, no s'han de perdre mai. Sempre s'ha de lluitar. I sempre s'ha de ser digne i tirar endavant. Actualment l'Alba a mi m'ha donat moltes satisfaccions. Em sento molt orgullosa de tot el que està fent, tot el que està aconseguint, però això no té res a veure que en un moment determinat la vegi junt amb els seus companys i no puc deixar de pensar, la veig amb ella asseguda en una cadira, els altres drets, amb una llibertat que ella no té, amb una sèrie de coses que ella no pot gaudir. I a mi això m'afecta. L'Alba no viu amb falses esperances de futur. Tant ella com els seus pares confien que la ciència avanci. De moment, accepten cada dia tal com ve, però hi ha una cosa a què no li agradaria renunciar: a ser mare.
És una decisió molt difícil perquè jo sola no puc cuidar d'un fill. Vull dir, si no, no puc espavilar-me per mi mateixa, com puc cuidar d'una altra persona. Però bueno, més que unes mans, són altres coses les que es necessiten, crec jo. I bueno, amb algú al costat que m'ajudi, doncs bueno, puc arribar a ser bona mare igual.